La caminada tindrà lloc diumenge 11 de novembre. A 8:45 del matí hi haurà un punt de trobada inicial a l'aparcament de terra de l'Hospital Comarcal de l'Alt Penedès per organitzar cotxes i anar cap al Pla del Penedès. Allà els participants es concentraran davant l'oficina de turisme del municipi i la sortida de la caminada serà a les 9. L'itinerari començarà per l'interior del Pla del Penedès i després es farà un recorregut circular interurbà que durarà els caminaires al Mas del Tort fins a la cadira de Miravinyes, a les Caves Naveran i a la finca Nadal de la Boadella, on es farà un refrigeri. Des de l'Institut d'Estudis Penedesencs, la presidenta en funcions, Dolors Garcia, explicava que tot el que es recapti anirà destinat íntegrament a la Marató de TV3 enguany, dedicada a la investigació del càncer. Entre tots volem col·laborar a que es pugui investigar, en aquest cas són les malalties relacionades amb el càncer. Per tant, és una manera de contribuir a la Marató de TV3, a tots els donatius que vulgui donar a qui participi, que és, no n'hi ha una quantitat fixa per portar el que pugui, doncs estan destinats a que incrementin aquest vot de la Marató de TV3. Des del Centre Excursionista del Penedès, el guia Toni Inglada explicava que la caminada és senzilla, apta per a tots els públics i d'uns 10 quilòmetres. També comentava que permetrà veure el Penedès des de racons molt especials. Ja el Pla del Penedès com a poble està molt bé. Després el Mirador de la Cadira, com dèiem, doncs és un lloc també ben bonic i estratègicament situat, i les Caves Naveran, que estan a Sant Martí Sadevesa, també és un entorn molt xulo. Hi ha un fet que històricament doncs, al darrere tenen molta trajectòria, el Sant Martí Sadevesa, però hi ha un fet que a la gent doncs, segurament que li farà gràcia, els que no hi han estat, i és que allà es va rodar la sèrie de TV3 Nissaga de Poder, i fins i tot tenen un mural enrajolat doncs, on te posa que allà es va doncs, rodar aquesta sèrie. I després doncs, les Caves Nadal ens han ofert doncs, el seu espai i els seus jardins perquè allà puguem fer aquest refrigeri que és gratuït per a tots els participants. En nom del col·lectiu ecologista Bosc Verd, Marc Alart apuntava que es prega puntualitat tant al punt de trobada inicial a Vilafranca com al Pla. L'objectiu és que ens agrupem per estalviar cotxes, vull dir, es tracta de que no ens agafi tots un càncer de pulmó per culpa de la fumera que muntem, i per tant intentarem minimitzar els cotxes. També en aquest sentit, la gent que doncs, estigui ja més a prop del Pla del Penedès que de Vilafranca, doncs, a les 9 que estiguin a punt a davant de l'oficina de turisme del Pla. D'allà sortirem, està previst que puguem recollir diners abans, a l'esmorzar, i al final s'ha de portar esmorzar, aigua i s'ha d'anar ben calçat. I em sembla la previsió deia que no havia de fer mal temps, per tant creuarem els dits i veurem què, però són 15 dies. Els donatius es podran efectuar abans de la caminada o bé a les Caves Nadal.